l'ocellet, canta bosqueta rossinyolera. Tu que ets parenta del rossinyol, ara que arriba, canta i refila de sol a sol. Les orenetes. Quan les fulles dels arbres es van marxint, si no rodolem seques per los camins, quan de la rosa blanca falta el jardí de neu per aparèixer. Quan arriba l'octubre, deixant llurs nius, totes les orenetes, a mils sobre uns arbres, s'apleguen en gros míting, en ser allí aplegades, llancen un crit. N'és arribada l'hora, ens cal partir vers el sol que s'allunya d'aquest país. Rient allà ens esperen el maig i l'abril. Qui vol venir amb nosaltres? Qui vol venir? La papallona, la blanca papallona de les prades, imatges del meu cor. Quan té les ales de volar cansades, s'esbom sobre una flor. A un rossinyol de Vallvidrera. Rossinyol, bon rossinyol, he sentida la teva art. L'he sentida un dematí de Vallvidrera a Vall d'Aura, fent rodolar-hi els teus cants com perles dintre de l'aigua. Cantaves l'amor a Déu, l'enyorament de la pàtria, els misteris de la nit, les llums de la matinada. Tot niuet entre les branques, ta matinadeta que viu de cançons i de becada. Trobador del mes de maig, rossinyol refila i canta. Més no deixis aquests cims per uns verges de la plana. No hi vinguis a la ciutat, que hi ha una gent molt ingrata. Diu que estima els ocellets, diu que en son cor els regala. Els que canten millor es posen dintre l'avi. A una cigala, amagadissa entre els pins, com cantes, pobra cigala, més que en resta dels teus cants quan arriba la hivernada. Preludi. El rossinyol refila entre les roses, refila dia i nit. Té pobre ocell que dir-li tantes coses, el roseret florit. El romaní. Cançó d'hermosos, coloma blanca ve colomí. Cançó d'hermosos sota una branca de romaní. Les caderneres. Un vol d'infantons al peu de la riba, abasta un niuet del cim d'una alzina, la mare i els fills. Quina piuladissa! Al veure's ells baix, sa mare a la cima. Així que l'han tret, Jesucrist arriba. Dels crits del dolor son cor s'enduria. Pobres ocellets, mon cor us estima. I donant-los un bes, els noiets es giren. Torneu-los, si us plau, a dalt de l'alzina, on amb grans sospirs una mare els crida. Si moixons voleu, en farem d'argila, els farem petits, com una cardina. D'aquest niu d'amors que us haurà la vida.